Molt bona tarda. Bona tarda, Pride. Escolteu, avui és el vostre dia, és el dia de les ciutadanes i dels ciutadans, de la gent, és el dia de les entitats, és el dia de la societat civil, no és el dia de les institucions. Però les institucions també hi volem ser. Les institucions també hi volem ser perquè sabem que això no és només una festa, que també és una festa. Hi volem ser perquè sabem que avui també és un dia de reivindicació. I per això hi volem ser. Perquè volem acompanyar-vos en les vostres reivindicacions, que són les nostres, però sobretot el que volem és escoltar-vos i volem que ens poseu deures. Venim aquí perquè ens poseu deures. Ara es llegirà un manifest i en aquell manifest vosaltres els direu a les institucions queden passos importants per fer. I per això estem aquí, per escoltar els deures que ens poseu, per prendre nota i per treballar cada dia per intentar tirar endavant les reivindicacions que ens feu amb el vostre manifest. I els intentem fer com bonament podem. Aquest any, per exemple, el govern de la Generalitat ha permès que desfilessin policies locals i Mossos uniformats per primera vegada. Gràcies, Gailes Pol. Gràcies. I aquest any podem dir, i amb això acabo, que com que fa un any vam obrir des del govern la porta perquè les dones lesbianes que vulguin ser mares puguin fer fecundació in vitro i puguin fer inseminació artificial gratuïtament, podem dir que des de fa un any fins avui ja hi ha 200 dones en procés. Hi ha 9 dones embarassades avui a Catalunya gràcies a les vostres reivindicacions, perquè el mèrit no és nostre, el mèrit és vostre. La llei contra la transfòbia, la lesbofòbia, l'homofòbia la veu impulsar vosaltres. Nosaltres el que fem és prendre nota dels deures que ens encomaneu i fer-los. Volem una societat, una Catalunya sense discriminacions, volem una Catalunya lliure. Visca el Pride i visca la llibertat! La il·lustríssima alcaldessa de Barcelona, Ada Colau. No feia falta il·lustríssima, senzillament Ada. Moltes gràcies. Quin honor i quina alegria i quin plaer poder donar la benvinguda com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona al Pride, un any més. Quin honor i quina alegria que gràcies a vosaltres puguem dir benvinguts i benvingudes, bienvenidos, bienvenides, welcome to Barcelona. Estem superorgulloses, estem molt orgulloses de poder ser capital LGTBI de la Mediterrània, estem molt orgulloses de poder celebrar aquest any 10 anys de Pride que celebrem i de celebrar també una altra fita històrica, i aquí ens acompanyen alguns companys històrics a qui els hi devem moltíssim, aquí en tenim uns quants, 40 anys de la primera manifestació LGTBI de tot l'Estat que es va fer aquí a Barcelona. Orgull! Orgull i moltíssimes gràcies. La ciutat de Barcelona està en deute amb totes les persones del col·lectiu LGTBI, amb tots els col·lectius que especialment en els moments més difícils se la van jugar, van donar la cara i van agafar els carrers de la nostra ciutat perquè avui puguem omplir els carrers de celebració, d'orgull i d'afirmació de la diversitat. Moltíssimes gràcies. Barcelona està en deute amb el col·lectiu LGTBI. I per acabar ja, benvinguda sigui la reivindicació d'aquest any del Pride. Necessitem acabar, perquè és veritat, durant aquests 40 anys, gràcies a la lluita de les persones i col·lectius LGTBI, hem avançat moltíssim. Hem conquerit drets i llibertats per tots i totes, però queda encara molt per fer. Tampoc no ens podem conformar i per això estem avui aquí per reivindicar, per recordar que encara hi ha discriminació i violència contra el col·lectiu LGTBI. I especialment aquest any situem el tema de l'esport com un lloc on encara hi ha moltíssima discriminació i on cal acabar d'una vegada per totes si volem poder-nos dir una societat democràtica.
Per tant, ple suport a les reivindicacions també d'aquest any del Pride i sobretot dir-vos que Barcelona és una ciutat millor, Barcelona és una ciutat orgullosa i una ciutat que es pot oferir al món com a ciutat d'acollida gràcies als valors del col·lectiu LGTBI. Visca l'amor, visca l'alegria, contra la por, alegria, contra la por, amor, ompliu de plaer, estimeu-vos en els carrers i a les places de Barcelona, si us plau, contra el prejudici, sempre, sempre, orgull. Bona tarda, Barcelona. Buenas tardes a todos. Es un honor para mí, com a president de Pantera Grogues, del Club Esportiu Pantera Grogues, llegir aquest manifest el dia d'avui. Espero que els fundadors i els anteriors, dedicats a fer gran aquest club durant aquests 23 anys, tots els meus companys, tots els nostres socis i sòcies, puguin escoltar això allà on sigui, per tots vosaltres. Com cada dia, avui ens reunim amb motiu de la manifestació de l'orgull LGTBI de Barcelona i Catalunya. En reivindicació, denúncia i, per què no, celebració d'alguns assoliments. Malauradament, com tots i totes sabem, les persones LGTBI continuem sent objecte de discriminació, assetjament o rebuig. Fins i tot en el nostre país, on la legislació ens empara. I és que, malgrat els avanços assolits, la LGTBI-fòbia encara és present en la societat i en especial en el món de l'esport, on sovint el fet LGTBI és inexistent o esdevé un motiu de discriminació. Us heu parat a pensar per què en l'esport d'èlit i especialment en algunes modalitats esportives no hi ha pràcticament cap persona que públicament es declari LGTBI? És paradoxal com la pràctica esportiva esdevé un mecanisme valuosíssim per fomentar en la societat valors com ara l'estil de vida saludable, el treball en equip, l'autosuperació, etc. Però alhora és un dels àmbits en el que el respecte envers la diversitat es troba més endarrerit. Des d'aquí denunciem la LGTBI-fòbia en el món de l'esport. No acceptem que al nostre país un àrbitre es vegi perseguit públicament pel simple fet d'explicar públicament la seva orientació sexual. No acceptem que en l'esport d'èlit el fet LGTBI sigui amagat com quelcom dolent i obscur. I des d'aquí reclamem un compromís ferm i accions concretes de les administracions públiques, els clubs esportius, esportistes i aficions, per acabar amb la LGTBI-fòbia. Avui posem el focus en l'esport, però no podem oblidar que en altres països les persones LGTBI es veuen perseguides, torturades i s'enfronten fins i tot a la mort. En països teocràtics, on la moral imposada per la religió no contempla la diversitat d'orientació sexual o d'identitat de gènere. Menció especial mereix Chechenia, on recentment s'ha fet pública la violència de l'Estat cap a la diversitat, a través de la persecució, la tortura i l'assassinat de persones LGTBI. No podem ser-ne còmplices. Hem de cridar ben fort i dir prou. Prou discriminació, prou violència en l'esport i arreu. Xiulem falta a la LGTBI-fòbia. Moltes gràcies.